Els tres indicadors que vigilen els nivells de sequera en agricultura són les precipitacions i la humitat, l'estat de les basses d'aigua i l'estat de la vegetació. La Conselleria d'Agricultura ja ha identificat quins són els més afectats a les Balears. Los cultivos que han sufrido mayor daño y son los que nos preocupan en este momento son básicamente cereales y forrajes, que para nosotros son muy importantes porque hay una dependencia de la alimentación del ganado muy importante de los forrajes y cereales que cultivamos en las islas. S'ha perdut el 60% dels farratges que alimenten el bestiar i a la península n'hi ha escassetat. Això vol dir que es vendrà molt car. Problemes com aquests són els que s'han tractat avui a la mesa de la sequera, on també s'ha explicat a les organitzacions les flexibilitzacions en l'aplicació de la PAC que es podran fer per tal de pal·liar els efectes de la manca d'aigua. Pues los cultivos de leguminosas, por ejemplo, que hay, o leguminosas, por ejemplo, alfalfa, o otras, pues que no haga falta esperar todo el ciclo del cultivo hasta la floración, sino que se pueda cosechar antes de la floración y los animales puedan entrar al pastoreo de esos cultivos. A la manca de producció de farratges, els ramaders només hi veuen una sortida, llevar animals, amb tot el que això implica. El drama de la ramaderia, és que ho tenim comprovadíssim, és que quan tu lleves animals, lleves mares, direm, lleves femelles, tant de vacú com d'oví i algo de porquí, difícilment després se recuperen amb el temps. La Conselleria d'Agricultura tindrà fins dia 30 de juny per presentar el Pla de Sequera Específic per a Balears al Ministeri, que ha de permetre oferir ajudes als pagesos.